La Model ens parla 113 anys, 13 històries. La presó Model, fins al 8 de juny d'aquest any, fins fa exactament 20 dies, va servir com a presó i ho va fer i ho havia fet durant 113 anys. El que fa la presó Model és explicar-nos la història del segle XX de la ciutat de Barcelona i del país de Catalunya a partir dels principals episodis vinculats a la vida política, social i econòmica del país. Al llarg de 113 anys, la presó Model ens pot explicar la història de la ciutat i la història del país. Aquesta és una exposició que té un únic objecte, una única peça de que s'explica que és la presó Model per ella mateixa. Volem sobretot preguntar a la Model, fer preguntes pertinents perquè la Model ens respongui, i d'aquí ve el títol que hem triat, com heu vist, que és el de La Model ens parla.